A ver, el balance es muy positivo. Nos encontramos una ciudad, una situación en el ayuntamiento muy compleja a nivel organizativo y a nivel económico. Hemos tenido que hacer planes de choque prácticamente en todos estos temas. Los planes de choque aún se están haciendo, no está solucionado, pero de todas las formas hemos conseguido objetivos importantes. ¿Qué futuro? Bueno, el futuro es muy complejo el hablar del futuro, es decir, va a depender de los criterios y de las propuestas que se hagan. El equipo de gobierno, y entendiendo el gobierno de la ciudad como el pleno municipal, están en condiciones en estos momentos de hacer propuestas muy valiosas para la ciudad. Tenemos un momento en la ciudad verdaderamente espléndido, hay que aprovecharlo. Fa 13 mesos que va iniciar aquest nou mandat, aquest nou govern. La valoració que fem de l'acció de govern és, des de Tots Som Sant Feliu, és molt positiva. Hi ha una molt bona entesa a nivell de les forces que configuren l'equip de govern i ens hem trobat des de bon començament amb moltes dificultats, amb dificultats pressupostàries, econòmiques. Afortunadament, la primera meitat d'aquest any ha estat de redrés d'aquesta situació adversa econòmica. Després hem estat elaborant el que serà el pla d'actuació del mandat, el pla d'inversions del mandat, i estem començant a posar en solfa diferents aspectes que Sant Feliu estava quedant enrere i s'han d'impulsar. Per tant, tenim un repte per davant important. Estem en un moment també clau històric de la ciutat, amb tota la qüestió del soterrament, i estem posant endavant les diferents accions que volem portar durant tot aquest mandat. Nosaltres estem satisfetes d'aquest primer any de mandat. Hem presentat mocions a tots els plens. Hem tingut mocions que han sigut acceptades, una altra rebutjada. Sempre són peticions que hem tingut d'entitats, de veïns o d'associacions, i estem satisfetes perquè de l'any passat fins a avui hem tingut 4 eleccions i el resultat del Partit Popular de Sant Feliu sempre ha anat molt bé. Entenem que el treball que estem fent aquí municipalment també reverteix en els resultats. Bé, nosaltres el que valorem és que avui s'ha fet palès que un govern que fa d'oposició, que continua fent d'oposició sense rumb, i també ho vam viure en el ple anterior amb la presentació del PAM i del pla d'inversions, que quan les agafes i els llegeixes en profunditat no casa les voluntats polítiques amb les inversions reals i el destí econòmic de tot això, no? Llavors, entenem que hi ha moltes promeses a sobre la taula que s'hauran de materialitzar o no, perquè no hi haurà possibilitat, perquè no diuen els documents, i aquest és el rumb que ens espera. I avui el que hem viscut amb la qüestió de la moció que hem presentat per demanar l'ascensor a la passera dels dos ponts, també jo crec que és una evidència, no? Quina forma més agra, més desagradable de tractar una proposta en positiu com és la de facilitar la quotidianitat i la vida de la gent en el seu dia a dia. Llavors, no entenem aquesta bel·ligerància i aquest tracte que ens estan donant, no només en els plens, sinó també en la participació de moltes altres qüestions. No hem participat en el PAM, no ens conviden a les visites d'obra. Vaja, és un govern molt segrestat per tots els compromisos que ha pres en campanya i sense un rumb clar i sense un destí de ciutat, sense model, en moltes qüestions. En el PAM tampoc apareix absolutament res sobre justícia social, sobre programes vinculats a l'educació, a la infància, a la cultura, a l'esport, i això ho anirem veient a poc aquesta falta de rumb. La valoració és dolenta pels motius que anem reiterant més a més, ple a ple, i és un equip de govern amb zero diàleg cap a l'oposició. Cada ple veient mostres de la resta de partits de l'oposició queixant-se, no? Per exemple, fa res hem sabut pels mitjans, com vosaltres, que va haver una visita d'obra a les obres del soterrament. La resta de grups de l'oposició no teníem cap notícia, ni que es feia la visita d'obra, ni que estàvem convidats. Ens hem assabentat pels mitjans i aquest tarannà és trist, quan recordem que no fa ni 2 anys i mig aquest mateix gent que està ocupant l'equip de govern va presentar una moció reclamant que el govern anterior els informés. Per tant, ara prediquen amb allò que tant es queixaven de que suposadament nosaltres no els informàvem quan no és cert. En l'anterior mandat tots els regidors rebien les convocatòries de tot el que es feia a la ciutat
i, per tant, el fet més negatiu és aquesta manca de diàleg absolut amb la resta de partits de l'oposició. Bueno, mira, el primer año de mandato, a pesar de ser un mandato muy difícil, porque nos pondremos en una situación complicada, lo importante es que vemos que hay, como dirían, brotes verdes. Vemos que la cosa va mejorando y un ejemplo ha sido el tema económico, que hemos podido revertir una situación que en un principio era desastrosa. Hemos podido revertirla y hoy se ha pasado cuenta, ¿no? Después, el día a día, hoy lo dice la síndica, ¿no? Este gobierno es más dialogante, este gobierno permite que todo sea mucho más rápido, por lo cual esto se demuestra que hay cambios en cuanto a dialogar. Somos totalmente participativos y lo que creemos es que aquí nos quedan 3 años de mandato, un reto importante que es el tema del soterramiento, y yo creo que lo importante aquí es intentar estar siempre al lado de los vecinos y de los problemas e intentar solventarlos.